felius dins els teus ulls tan negres com la nit brillen ses espires que manes felius. Sonor que sona
La chimbomba ya no sona, ni sona, ni sonará, ni sona, ni sonará. Perquè sa pell de ca i sa canya qui no és bona, i sa canya qui no és bona. Vaig passar per un canyar, vaig coir una canyeta, vaig coir una canyeta. Per sa meua ximbombata, pels darrers dies sonar, pels darrers dies sonar. Sa ximbomba sona trista, mu mare que la sentiu, mu mare que la sentiu. I això és que no teniu aiguardent per ximbombista, aiguardent per ximbombista. I sa ximbomba sap que vol trobar un bon sonador, trobar un bon sonador. I que li donguin pas que no, qualque fulleta de col. de preescolar i guarderia del Col·legi Sant Alfons de Felanitx.
mordu un estal de pitufos, mordu Pitufilàndia, al pleno. I ara vos recitaran un parell de gloses. A tots els padrins i padrines, pares, padrins i padrines, molt bé vos dona el patró. Ja, das geht. Ich nehme ihn dir gleich wieder ab. I són els pagesos del Col·legi Joan Capó. Bé, perdoneu un momentet, però fa un segon ha vingut una senyora que un dels seus nens, petitet de 4 anys, ha perdut unes ulleres. Si qualcú els troba, per favor, que els dugui aquí, perquè no saben què ha passat amb elles i li fan falta.
sé com està. A ver, ya. Bé, aquí hi ha una carrossa i un centre d'ensenyament que va tots junts. Heu d'estar tan sèries? Veiem un paig. Esteu calma, sèries? Sant Antoni gloriós, gloriós, la viana anomenat, i el sempre apagat, el conqueridor del món, el conqueridor del món, l'aigua del món. Sant Antoni i el dimoni, jugaven a 31, a 31. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31, Sant Antoni 31, ai 31. Sant Antoni n'és vengut, amb una posada honesta, posada honesta, amb els anys per amb festeta, amb alegria i salut, amb alegria i salut, ai, en salut. Davant sempre a la vergonya, i de bona gana, Sant Antoni va criar, el conqueridor del món, el conqueridor del món, aigua del món. Aquesta carrossa li han posat com a títol Sant Antoni Mariner i d'un número 2.
El número 3 és Puigcarrossa de Sorta, Pont de Xals de Sorta Vea. Aquí estem dins la carrossa, vos saludant de bon gust, perquè nosaltres hem vengut per fer la festa més grossa. Sant Antoni luchar sempre per ser bon cristià, i això mos dona exemple, procurant-lo imitar. Número 6 es diu El Torrentó. Un sant vell, el més vell que ha servit, el més vell que ha servit. Perquè ha vist una somera, aquí està un portell. Mos ha dit que no té pell perquè li ha per tant de dur la collera. Farem una foguetera i li posarem damunt. De viu tornarà difunt i tot per la festatgera. Serà En el número 7 Sant Antoni s'ha donat un as i també un carro. L'empleam per treballar i també per passejar-nos. Molt d'any, Sant Antoni. Diu-ho bé, Número 4 Berenada. I menjarem sobrassada, olla amb conissa torrada, botifarrona amb tenim. Gloriós en Sant Antoni, que guardau sa polselleta i tocau sa campaneta per fer bullir el dimoni. Sant Antoni gloriós, guardant-vos s'animal, tant si és negre o blanc, s'aperdiu i també és mos. Sant Antoni ja sou vell i encara feim miracles. Bons anys, que visqui Sant Antoni.
per venir a visitar Sant Antoni Gloriós. Pareix mentida, però dins aquesta carrossa tan petita, en so número 10, allà, el pastor, Sant Antoni i el dimoni. Oh, ja està! Nosaltres també en tenim bitllets. Nosaltres en tenim més de dimoni. És cosa que cal aquí, no té cosa. Són dimonis amb boeres de sol. Diuen que són dimonis que estan de vacacions i són els joves a la sala. Volen participar en aquesta festa, una de les poques que fa dins i per al poble, i desitgem no haver d'esperar l'estiu, el sol, les vacances per divertir-nos. Molts anys a tots. Número 13, un ase. El número 9. Republicana, vaig a Sant Gent de Satana, i que sigui de Barcelona i d'Esquerra Republicana. 33 anys de promota, que encara que han arribat, encara que m'ha mirat i no estigui grassada. Vosaltres teniu paciència, qualque dia arribarà, però no basta una pregària, són 2 pes que heu de donar. Perquè la capella ja ardeu i enguany ho hem d'arreglar, i un sant sense capella de poc vos servirà. Bé, i ara que ho heu votat, li diré l'oració. Sant Antoni, enviau a una d'aquestes padrines un pretendent de Campanilles. A les altres esperau que el negoci que se fa darrere aquestes albotes no guanya sembrant patates un pagès i ha de suar. I un poble amb padrines s'ha vist a l'Ebre més. Sant Antoni, ja us dos ves i deixeu-me aquestes nines. Vindrà de la meva escolt, que tan clar en com aneu. O som més generós, enguany que dur que ja trieu. Què diu aquest Sant Antoni?
Antoni no és vengut, no és vengut, amb una muda d'honesta, muda dolenta, que amb molts anys farem ser festa, amb alegria i salut, amb alegria i salut, ai, en salut.